Aquest retrat Feliu Elias el fa el seu germà Francesc en el seu estudi, quan és molt jove. De fet, el pare dels germans Elias mor prematurament a causa d'un tifus, ell i el seu fill gran, i això provoca un terrabastall a la família i fa que Feliu Elias tingui que ser el timó, el guiatge, sobretot dels germans, per portar-los a llocs on aprengui oficis. En el cas del Francesc, l'envia amb en Francesc Kerr a Burjassot, a aprendre de ceramista. I a més, després el portaran al taller del Gustau Violet i també amb els rigalls amb el vidrier. Per tant, té una relació molt pròxima amb el Francesc, i Francesc i Feliu també tindran uns mateixos principis, uns mateixos ideals. Francesc serà ceramista, farà unes ceràmiques exquisites, uns vidres preciosos, i en aquest moment també, a més, formarà part dels evolucionistes. I fixeu-vos-hi que el retrat que li fa respira joventut, respira doncs ganes de fer, però per altra banda li posa aquesta mirada perduda que té a veure amb aquest moment de tristor, de melanconia dolça que tenen moltes de les obres del Feliu Elias, perquè està enxuclant l'atmosfera d'aquesta època d'entreguerres que d'alguna manera sorgeix. I una de les coses més importants de la pintura del Feliu Elias és que iconogràficament no té referents directes. Per tant, és una obra lliure, absolutament innovadora, fruit d'un procés molt lent de treball, d'estudi dels grans artistes clàssics francesos i després de crear la seva pròpia obra que, en certa manera, respira la modernitat d'aquests realismes d'entreguerres.